Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Són les vinyes afectades per la pedregada del passat dimecres a la Terra Alta. En poques hores, la comarca va registrar 69 litres per metre quadrat, 60 d'aquests només en mitja hora, sobretot als municipis de Batea i Caseres. Segons Unió de Pagesos, els danys poden suposar pèrdues de producció d'entre un 20 i un 90% en un moment en què la vinya ja estava despampada. És a dir, que ja s'havia tret la fulla per afavorir la maduració del fruit. Amb tot, el sindicat veu amb precaució l'augment d'aquests fenòmens meteorològics. La zona ja va patir pèrdues en les tempestes del setembre passat. Portem 3 anys que en la pedrem fatal. Les altres ens havien afectat al bremar mateix o a les portes del bremar i estany ara al juliol. Abans eren fenòmens que passaven, però passaven una vegada cada 10 anys, cada 15 anys, o com fos, però ara ja és seguit. Jo no sé dir si és canvi climàtic o el que sigui, però està clar que ens està afectant cada dia més. Unió de Pagesos ha avançat que demanarà ajudes a la Generalitat per tal de fer front a aquestes pèrdues. Calculen que el 65% de les finques estaven assegurades, però alerten que això no cobreix els danys. Podem dir que tenim un 60, potser un 60 o 70% de gent que té assegurada, però clar, de l'assegurança no podem viure. Vull dir, les assegurances haurien de millorar i en aquest cas pues, no arriben a que l'empresa sigui viable. Això és, bueno, és com si tu tens un seguro tercer, si un any tens un accident, en el que et donarà el seguro i poc més te'n compraràs un altre cotxe, però si l'any següent lo tornes a trencar ja no tindràs calés per tornar a la compra. I això és el que ens està passant. I molt més el que és les assegurances i més aportació tant de l'Estat com de la Generalitat perquè els pagesos poguessin contractar amb més facilitat. La tempesta també va tombar alguns arbres a Batea i es van patir inundacions en baixos d'habitatges i en algun edifici municipal.